Ho recordo bé. Eren 4:15, quan la matinada començava el seu comiat amb l'entrada d'un dia que no volia que arribés. Tu parlaves amb veu baixa i entre un lleu somriure deies que en el silenci de la distància ens trobaríem. Però jo no volia callar els nostres llavis. Ho recordo bé. Eren 9:15, quan l'estació dels busos es quedava buida. Tu acabaves de marxar deixant totes les maletes. I jo, que només atrapava la teva finestra, escrivint una llarga llàgrima enmig de la carretera. Ho recordo bé. La mala lletra de les cartes escrites en el tren de tornada. Els teus sospirs a les parets de l'habitació. Dormies, i jo et mirava com si pogués robar els teus somnis per portar-los d'esmorzar. Ho recordo bé. Eren 12:15 quan se'n va parar el rellotge. Tu arribaves més d'hora. Aturàvem el temps amb una abraçada i fèiem tard al món.